L'addició a la xarxa de ciutats que caminen forma part de l'estratègia de l'equip de govern de canvi de mentalitat en els temes de salut. És igual que formem part de la xarxa de ciutats saludables, igual que hem canviat la nostra manera de concebir tant la mobilitat urbana com el tema de la sanitat. La realitat és que a aquesta ciutat ja ens han començat a aplicar criteris de caràcter saludable i criteris de caràcter de mobilitat urbana ja aplicats. La pròpia estratègia d'UCI que hem presentat de la Unió Europea i sobre la que estem treballant porta entre una de les seues línies fonamentals la línia de la mobilitat. I la mobilitat, evidentment, retornant no solament al peató la possibilitat d'utilitzar principalment la ciutat, sinó també amb l'incentiu del transport públic i del transport sostenible. Nosaltres creiem que n'hi ha que canviar la mentalitat, n'hi ha que anar prenent mesures per al canvi de la societat que volem. No es pot dir d'avui per a demà ara tot el món que vaig a peu, no, però n'hi ha que anar intervinguent en els espais, que és el que s'està fent des de les regidories d'urbanisme, de mobilitat, també des de sanitat, des de parcs i jardins i totes les regidories d'aquest Ajuntament, que és canviar els conceptes.